no m'ha reconegut. Soc jo, Floreta meva, princesa del meu cor. Ai, però és que les granotes teniu cor. I tant que sí, tenim un cor ben gran i ben gros. Li diem el cor de granota. I el meu és tot teu. Ai, mare meva. Ai, quin fàstic. Ai, un gripau m'ha dit que m'estima. Perdona, princesa, però jo no sóc cap gripau. Sóc una granota. Bueno, això tampoc és del tot cert, perquè en realitat sóc un príncep. I no un príncep qualsevol. Sóc el teu príncep, el teu promès. Ai, aquest gripau ha parat boig, Segur que s'ha menjat una mosca caducada. Això no pot ser. Buah! Perquè la meva princesa m'ha dit que no es casaria amb una cosa tan lletja com jo. I m'ha dit gripau! I és que no ets un gripau. No! Jo sóc una granota! Entesos? Una granota! Bueno, en realitat sóc un príncep. No! Ai, és que jo estic molt soleta i necessitaria un llop fort i pelut com tu que em faci companyia. Pero bueno, que esta sí que es buena de mitad, bueno, no sé què dir-li, però és que tinc gana. I si em quedo aquí amb la bruixa, em donarà de menjar i mai més passaré gana. I no m'hauré de casar. Què? Què dius? Et posaré una caseta amb el teu nom a la porta i menjaràs fresquis a diari. Sap què et dic? Que mira, que sí. Només una cosa. Tens antipusos? És que em pica aquí, mira. Oh, i tant que sí, llobato meu. Vinga, que jugarem a la pilota. Vine, agafa la pilota. El llop no torna, així que segurament serà que la bruixa dolenta li ha fet alguna cosa dolenta. Doncs sap què? Li posaré coratge i aniré una altra vegada a veure la princesa, perquè m'ha de creure. Ui, mira qui està aquí. Aquí ve, mira la princesa, aquí. Ai, espero que avui sí que vingui el meu príncep. Sóc aquí. Ai, una altra vegada, el gripau fastigós. Heu escoltat el que ha dit? Buah! Buah! Ai, li ha ferit els sentiments. Pobret gripau. I continua amb lo de gripau. Buah! Buah! Ai, mira, maco, el que has de fer és acceptar-te tal i com ets. Toma! Ai, quin mal. Ai, mare meva, m'està defensant la meva granota. Ui, mare meva, que em sumo més bastonades. Toma! Ai. Ai, i què? Fer-li fora, home, fer-li fora, que se'n vagi. No, que jo volia dir-te una cosa molt important. Toma, llop dolent, toma. Ai, mare meva, que se'n vagi, que no torni, va, digue-li, granota, gripau, el que siguis. Bueno, Vine, granota. I està fent un petó. Increïble, I està fent un petó. Ja veureu el que passa. Ai, però no te'n vagis. Ai, mare meva, però mira què ha passat. Princesa meva! Ai, aquest és el príncep. Ha funcionat. Era veritat. Ai, era veritat que estava encantat. I qui és aquest? És el príncep! Era veritat! Sí. Així que era un encanteri! Sí. Ha funcionat! Sí. I on és el meu lloc bonic? On és? Sóc aquí! Hola, bruixa! Hola, mira. I està aquí el príncep i la princesa, Anda, a que s'ha desfet l'encanteri?
Sí que s'ha desfet. Sí. I pel que veig... Les nostres titelles ha estat una història d'escena viva, espectacles creatius. La granota valenta. Doncs moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres, per oferir-nos aquesta actuació que ha estat força bé, ens ha agradat molt, la veritat és aquesta. Que guapa aquesta, que guapa. Bueno, ens deixem ja, no? Molt bé, moltes gràcies. Recordeu que si voleu que aquest grup de gent que fa aquests espectacles i altres tipus d'espectacles siguin a la vostra escola o puguin estar contractats per vosaltres, podeu trucar un telèfon, a part de la pàgina web que està sortint tota l'estona a la pantalla, podeu trucar amb un telèfon que és el 646 773 795. Recordeu que és escena viva, espectacles creatius.